El Reus Deportiu Miró ja és a la Corunya. Els de Jordi García han arribat al voltant de les 10 del matí, després d'un viatge de gairebé 12 hores d'autobús. Un cop instal·lats a l'hotel, els roiginegres han fet una sessió de mobilitat amb els preparadors de l'equip. Els ganxets debutaran demà a la 1 del migdia contra el Girona de Ramon Benito i Marc Comalat, un rival que es va classificar per la Copa del Rei com a vuitè de l'Hockey Lliga. En cas de victòria, el Reus jugaria a les semifinals de dissabte contra el guanyador del Barça Noia. Jordi García va ser el protagonista de l'última Copa del Rei que va guanyar el Reus Deportiu, l'any 2006, a Lloret de Mar. Qui sap si una dècada i mitja després, García tornarà a ser protagonista, aquest cop, des de la banqueta. Una de les temporades més atípiques de la història del món de l'hoquei no podia acabar d'una altra manera. Amb una Copa del Rei en ple mes de juny que es disputarà a la Corunya entre aquest dijous i diumenge. El Reus Deportiu Miró debutarà divendres a la 1 del migdia contra el Girona, rival que els roiginegres han superat les dues vegades que s'han enfrontat aquesta temporada a l'hoquei Lliga. Jordi García creu que el Reus ha de treure la millor versió per superar els gironins. Un equip tàcticament molt ben treballat, per tant, un equip que estic convençut que ens plantejarà diferents situacions, que té poc a perdre i molt a guanyar. Haurem de treure la nostra millor versió, hem d'estar molt forts de coco, tenir les idees molt clares i saber que el partit serà llarg. L'últim torneig del Cau es va disputar a Reus el 2019 i aleshores els de Jordi García van caure eliminats als quarts de final contra el Lleida Llista. Els roiginegres no volen repetir el mateix destí que ara fa dos anys i només pensen en un equip, el Girona. No ens plantegem res més que el Girona. Al final, en un torneig així, el més important és el partit més imminent que tens i aquest és el del Girona, i sabem que si no guanyem contra el Girona ens anirem cap a casa, per tant hem de preparar el partit del Girona amb tota la concentració i amb tota el detall possible, no? I aquest és el que estem fent. El Reus arriba a la Corunya amb la il·lusió de competir per la Copa i, per què no dir-ho, amb el somni d'aixecar-la 15 anys després.